Benvolguda alcaldessa Ada Colau. Com a ciutadans de Barcelona, li demanem que doni un pas en favor de la protecció del cetaci. Li demanem que tanqui el delfinari del Zoo de Barcelona. A casa nostra hi viuen 6 dofins. Sap com es diuen? Blau, Ànec, Tomai, Leia. Cuni. Nuic. Són animals amb capacitat de sentir i patir i mereixen una vida digna en un espai adequat. Possiblement no puguin ser retornats al mar de seguida, però necessiten un lloc on recuperar-se de l'estrès. I retrobar-se amb els seus comportaments naturals i instintius. Alcaldessa Colau, volem que lideri el canvi. Volem que la nostra ciutat sigui pionera. li demanem que tanqui per sempre el delfinari. li demanem que Barcelona mantingui la propietat sobre els animals i no permeti que se'ls utilitzi per reproduir-se o en espectacles. Li demanem que es comprometi a traslladar els dofins a un refugi o santuari quan estigui disponible. Li demanem que es posi al nostre costat i digui adeu, delfinari. Adéu, delfinari. Adéu, delfinari. Adéu, delfinari! adeu delfinari. Adeu, delfinari. Adéu, delfinari. Adéu, delfinari! Adéu, delfinari. Adéu, delfinari!